200 veïnats han signat les al·legacions de la plataforma Salvem Porto Colom en contra de la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana de Felanitx, que vol permetre la implantació de nous hotels d'interior a la zona de Sa Duana i Sa Capella. Defensen que Porto Colom ja es troba saturat amb excés de fems, aigua dolenta, manca d'aparcament, renou a la depuració i canonades al límit. En la lectura del manifest s'ha recordat que el port de Felanitx disposa ja de 2.000 places hoteleres i prop de 1.500 de lloguer turístic. Exigeixen al consistori que rectifiqui ara, que hi és a temps, ja que encara no s'ha aprovat el canvi de manera definitiva. Dels tres partits, el Bloc per Felanitx, a dia d'avui ja ha rectificat públicament, ja ha fet enrere, diguem que evidentment va ser un error ficar Porto Colom dins aquest canvi normatiu. Ara falta que tant PSOE com Espí també facin enrere i, evidentment, si no fan enrere, nosaltres ho trobem un poc estrany, perquè, evidentment, a Porto Colom no fan falta més places turístiques, és més que evident.